Des de la Mancomunitat de l'Alcoià Comtat es treballa per a donar un nou impuls als aliments i als productors i productores locals conscients de la gran qualitat de la producció agroalimentària de les nostres comarques. La iniciativa es plasma en una web que permet posar en contacte productes i clients per tal d'apropar els aliments del territori a totes les persones interessades en consumir productes de proximitat, respectuosos amb el medi ambient i de qualitat. En Agroalcoià Comtat es podran trobar productors i productores de fruites, verdures, olis, cerveses, carn i embotits, condimentats, productes ecològics, conserves, formatges, herbes aromàtiques, licors, vins o mels. Des d'Intercomarcal Televisió ens sumem a aquesta campanya i els convidem a conèixer els grans productes que s'obtenen als nostres pobles i, com no, a les grans persones que hi ha al darrere. Ens acompanyen. Bé, i en este recorregut descobrint i gaudint i donant-los a conèixer, si no les coneixien ja, tots aquests productes gràcies a aquest projecte de la Mancomunitat de l'Alcoià Comtat de les nostres terres, conèixer de primera mà aquests productes que tenim al nostre abast, als nostres pobles del voltant, productes de proximitat, que donen el nostre caràcter, que parlen de la nostra cultura, de la nostra tradició, de la nostra artesania, de les nostres veïns i veïnes, i que de vegades no hem posat en valor ni en el lloc que correspon, i que avui el que volem és, doncs això, posar-los en valor, que cregam en ells i en elles, tant els usuaris, com podem ser jo mateix, com a restauradors, restauradores, hostalers, hostaleres, supermercats, tendes de distribució gourmet, perquè tenim uns productes que quan anem a altres comunitats o altres terres, jo sempre recorde que el que volem és anem a consumir este determinat vi o este determinat oli. I quan venim ací, sembla que ens oblidem que nosaltres som igualment productors de, com veiem en aquest moment, olis excel·lents. Per exemple, un altre exemple, olis del Comtat, de la cooperativa de Cocentaina. Tenim amb nosaltres a Iñaki. Iñaki, primer de tot, moltíssimes gràcies per atendre-nos. Moltes gràcies a vosaltres per comptar en nosaltres i deixar-nos ensenyar-vos un poquet tot el que ens costa tant de produir i que la gent ens conega un poquet més, vamos. La veritat és que així és, i és que els nostres camps també han reflexionat en este dia sobre la importància de recolzar als llauradors, les llauradores, als productors, les productores, perquè el nostre entorn, la nostra cultura, la nostra economia està basada en aquests xicotetes i xicotets productors, llauradors, llauradores, com vulguem, que ofereixen amb molta estima, amb molt de treball, amb molt d'esforç, uns productes tan excel·lents i amb tanta qualitat, com per exemple olis de Comtat, que bé, de primeres, veig una varietat i una proposta molt extensa de les nostres varietats també peculiars, que això ofereixen també un valor afegit. Sí, així mateix el que estem veient és la nostra línia d'olis premium, olis que diguem verds, són olis elaborats en la primera quinzena, segona quinzena d'octubre, en l'oliva verda, on aconseguim donar-li el màxim esplendor, donar les màximes qualitats tant organolèptiques com fisicoquímiques dels olis. Són olis que estan orientats a gastar en cru i sí que tenim una àmplia gamma entre monovarietats, entre la línia agroecològica, que ara poquet a poquet anirem explicant-vos. I sí, la veritat és que el que tinguem així en aquesta zona és molt d'alabar, perquè són molts xicotets productors, tant d'olis com d'altres productes que haureu estat veient avui aquest matí, i aquí el que tinguem és una agricultura de muntanya, una agricultura poc mecanitzable, és a dir, que entonces és un sobrecost i un esforç añadit per al productor, i després que arribem a treure aquestes qualitats tant nosaltres com tots els xicotets productors és un logro, i és on tinguem que anar perquè s'han de diferenciar d'alguna forma de les grans extensions i ja no siga de l'oli, de tot tipus de producte. La veritat és que Iñaki, posar en valor aquest aspecte, li dona una qualitat al producte perquè està recollit d'una manera no mecanitzada
que el que vol dir és que hi ha una cura i unes persones al darrere preocupant-se per recollir i per mantenir aquest espai i aquest paisatge que d'una manera preveu d'alguna manera el risc d'incendis, que ens preocupa tant a tots i a totes, perquè els camps cultivats són uns camps que ajuden, si hi ha algun incendi, a prevenir que això vagi avant, però d'una altra també a gaudir d'aquest paisatge tan nostre, tan mediterrani, dels bancals llaurats, cultivats, conreats, i que no estiga mecanitzat li dona aquest valor manual i artesanal que arriba en cada producte, a banda més, com ja hem dit, d'aquest valor d'estima dels productes i de les varietats autòctones. I és que és importantíssim, i torno a repetir, el fet que s'estime als llauradors, als llauradores, al paisatge, i això, com bé has dit, es creu des dels nostres productors i ofereixen als nostres olis unes peculiaritats úniques davant de, si volem comparar, amb altres productes d'altres comunitats. Exacte. Sobretot també el que ens diferencia molt són les nostres varietats locals, ens dona molt de joc perquè entre elles, com són la blanqueta, la manzanella i la fafarenca, tenim un blanqueta, és un oli molt lleuger, molt fi, molt afrutaet, i per altra banda tens el contrari, un fafarenc, que és un oli amb cos, potent, en quant a mars i picant, molt complex en el frutat, en l'organolèptica, i jolín, ens dona... podem veure la gran diferència que n'hi ha entre un tipus d'oliva i l'altre. Jo una vegada vaig fer un símil, no totes les taronges són iguals. A una persona, jo per exemple, per a mi sí, qualsevol taronja, però quan parles d'un productor de taronges dirà no. Aquesta taronja és... I nosaltres el que intentem és inculcar un poquet a tota la gent, que sàpiguen començar a distingir tots els tipus de varietats d'oli i sobretot que és a lo que anem al consumidor final, que ell pugui valorar quin és millor, on el podem gastar. Sí, poder triar i que n'hi hagi moments on poder-lo gastar. Depèn de quina cosa podem utilitzar un oli o per què gastem aquest oli aquí i aquest oli allà, depèn un poquet de les qualitats de l'oli i dels gustos finals també, sobretot. Perquè, Iñaki, d'alguna manera, a la vostra proposta també es posa en valor un altre fet, i és que estem acostumats a consumir l'oli especialment per a cuinar, i ara la vostra oferta és un oli per a gaudir, és a dir, un oli per a, com torno a repetir, paladejar, mirar en cada situació on el podem tastar, en quin moment per a la cuina, poder-lo compartir, poder-lo regalar, poder tindre aquest or líquid que tenim en les diferents varietats, descobrir cadascú en quin moment es pot fer, quin ens agrada més o quin ens agrada menys, però poder-lo gaudir en cru. En la nostra cultura sí estem habituats a gastar l'oli de manera habitual, però no l'havíem descobert com a producte gastronòmic i ara està posant-se en valor, i amb ofertes com la vostra, d'esta línia Premium, en tota aquesta gran oferta, ens dona aquesta oportunitat de compartir moments, espai, tranquil·litat i pau, que de vegades també necessitem i que no ho aconseguim, i gràcies a aquests productes ho podrem aconseguir. Sí, efectivament, conforme has dit, són olis per a gastar en cru, per a utilitzar en cru. Sobretot vam apostar per fer una línia així d'alta gamma, premium, per el que t'estava comentant abans, una agricultura més difícil, no mecanitzable, el tema de costos de producció, doncs hem d'anar a diferenciar-nos. L'única forma de diferenciar-nos és anar a produir qualitat, perquè l'oli comú té més competència, per el que estàvem parlant, doncs hem de diferenciar per qualitat i sí que és de veres que aquests olis verds que estan posant-se últimament de moda ja són quasi com un condiment, podríem dir. Sempre l'oli s'ha gastat com una grassa neutra per a cuinar, per a gastar en cru també, però sí que és de veres que des de fa uns 15-20 anys, en la nova maquinària de centrifugació, inoxidables i de tot, un poc canviant les pràctiques també en almassara. Exacte. Aconseguim treure aquests olis i aquestes qualitats i poder conservar aquests aromes en els olis. I entonces sí que es pot reflejar al màxim el que l'oliva ens pot donar. Així és, mire, jo crec que ara és el moment, no sé si vostès han intuït per ahir darrere, però, Iñaki, ensenya'ns-el tu. Miren,
això, quan parlem, jo quan veig or líquid, és que miren vostès quin color i una cosa que els càmeres no podem transmetre ni encara i la televisió, i és l'aroma que fa, que és magnífic i que els convida a conèixer. Bueno, Iñaki, parla'ns, quin oli estem veient així? Aquí aquest que estem mostrant és el nostre cupatge agroecològic, és la línia agroecològica de la cooperativa, és un xicotet projecte que va començar farà 5 anys en un xicotet grup de socis de la cooperativa i hem destinat una xicoteta part de la nostra producció a treballar-la de forma agroecològica, sense gastar fitosanitaris, i és un xicotet projecte en el que hem optat per barrejar els 3 tipus d'oliva local, la blanqueta, la manzanilla i la fafarenca, sobretot és blanqueta en gran proporció, i és una forma de començar el projecte de l'ecològic. És una proveta que vàrem fer i la veritat és que estem molt contents perquè en els últims anys, tots els anys, que us acabo d'ensenyar ara mateixa és nou d'enguany, encara no hem pogut presentar a cap concurs, però des que estem fent-lo estem rebent premis tots els anys en este oli. I la veritat que estem tinguent molta cura en la seva elaboració i de fet es reflexa. I no veuen vostès perquè no ho poden veure, però això són coses que jo em fixe, però el color a través de la llum que està transmetent l'oli així a la taula, vull dir, és meravellós. Són aquestes coses que a mi em sorprenen, però que parlen també de la bellesa dels productes que tenim i productes, com veuen, premiats, que de vegades pensem que és que els nostres productes no són perquè els tinguem així al costat no tenen qualitat, i no és cert, és que ens el reconeixen a tot arreu. I és que només es queda creure'ls a nosaltres i consumir-los nosaltres. Però també teniu altres projectes interessants, hem parlat de l'ecològic i també tenim... Tinguem el 1916, aquesta botella, podríem dir, és un reconeixement als primers fundadors de la cooperativa, que va ser el 1916. Entonces, el que intentem ficar en aquesta botella és el millor de cada campanya. Tant siga un monovarietal, tant siga una mescla, sempre busquem que l'oli que vaig a dins siga representatiu, siga una varietat local, sobretot tinga una certa qualitat. Este mateix enguany encara no el tenim clar, perquè estem acabant d'elaborar i estem maquinant ahir les mescletes o el que podríem fer. L'any passat, per exemple, se van basar en un fafarenc molt verd, que la veritat que va agradar moltíssim a la gent i va ser un èxit el primer any que el van traure. Sembla important també, per un altre costat, el reconeixement a totes les persones que sempre han cregut en aquesta varietat, en aquest producte, que reconeix el seu treball i que ho mostra arribant a les nostres cases amb el millor producte que trien des de la cooperativa. I crec que ens queda, a part de totes les varietats que hem pogut comprovar també, un altre producte. Sí, és una altra línia que tinguem, és una barreja de les 3 varietats locals. La diferència és que no està treballat de forma agroecològica, és un cultiu convencional. I que també els agricultors d'alguna manera puguen tindre el seu conreu. Nosaltres tinguem agricultors que estan treballant en agroecològic, agricultors que treballen en convencional, i el que intentem és donar eixida a tots els tipus d'olis que elaborem i intentar-los aprofitar en la seva màxima qualitat per treure-lo, depèn de la qualitat, en un format més premium, com són aquest tipus de botelles de cristal, en negre i tot, per a la seva conservació, o ja després destinar-ho a lo que és la marraixa de 5, de 2, d'1 litre, que és el que s'ha gastat tota la vida. La veritat és que, com veuen i com hem pogut comprovar, tenim tota una sèrie de productors i productores magnífics en uns productes especials que poden arribar fins a les seues cases i que tenen tant que parlar i que es van a donar tant per a poder compartir, per a poder viure, per a poder regalar benestar, salut, felicitat. I crec que estem en un moment en què ens ho mereixem, en què hem de creure, com veuen en Olis del Comtat, tota una gran oferta que pot arribar fins a les seues cases i compartir. I com no, creure en aquest projecte, que creu en les persones, que creu en l'agricultura, que dona peu a poder continuar vivint i que l'agricultura siga una opció de vida i que finalment també contribuïsca, com sabem, en la tradició, en la cultura, en l'economia
i sobretot en el benestar de tots i totes. I ara això ho podem aconseguir entre tots i totes consumint, com diem, estos productes. Doncs Iñaki, on, per cert, on podem trobar-los i com podem adquirir-los? Bueno, en la nostra tenda de la cooperativa de Cocentaina, ahí pots trobar tota la gamma que tinguem. Tinguem també una pàgina web nostra on se pot comprar per internet, en la pàgina de la Mancomunitat, també. I també tinguem molta tendeta i molt punt de distribució, que és també un poc la meva feina durant l'any, anar a intentar buscar tendetes, sobretot com has comentat antes, tendes gourmet, xicoteta tenda de barri, on intentar arribar al consumidor de peu de la forma més extensa possible, vamos. Així és. Ara només es queda ja en la nostra part. I recorde, no només també a usuaris i a usuàries, consumidors i consumidores, veïns i veïnes, sinó també, recordem, tendes de gastronomia, gastroalimentàries, tendes gourmet, restauradors i restauradores, cuiners i cuineres, que hem de creure en aquests productes, en compte de vegades oferir la nostra peculiaritat. Sempre dic, quan viatgem ens agrada conèixer les peculiaritats dels pobles que anem a visitar. Doncs ara ens toca a nosaltres creure i oferir els nostres recursos i els nostres productes. Iñaki, moltíssimes gràcies, digues. No, que jo no t'havia dit, la restauració, jo crec que nosaltres també treballem amb molta restauració i crec que cada vegada estan apostant per productes locals, cada vegada estàs fent més restaurants i d'un cert nivell que aposten per els nostres productes locals i que saben valorar la qualitat d'ells. I la veritat que nosaltres estem contents també en veure aquesta línia, aquesta implicació de tota aquesta gent que últimament s'ha posat molt de moda i veig que tenen molta força, els cuiners. Així és. És que és cert, ells són un referent, ells i elles un referent en la gastronomia i evidentment si ells com a professionals també aconsellen un determinat producte i recolzen aquesta economia, jo penso que entre tots i totes aconseguirem millorar un poc més i continuem dient que sigui una opció de vida els nostres productes, treballar en els nostres productes i treballar des de la nostra terra. Gràcies a la Mancomunitat també, torno a repetir, per aquests projectes que també des d'Intercomarcal ens agrada donar veu i gràcies Iñaki també per estar així i donar-nos totes les explicacions. Molt bé, sí, moltes gràcies a vosaltres també per donar-nos veu, a vosaltres com a la Mancomunitat, que està bé que vagin fent-se projectes d'estos i sobretot donar a conèixer els bons productes que tinguem aquí a la comarca. Així és, moltíssimes gràcies. A vosaltres, moltes gràcies. Buenas, soc Iñaki Alacil, comercial i almacener de la cooperativa de Cocentaina. La cooperativa de Cocentaina és una cooperativa agrícola, sobretot està encara a l'elaboració d'oli d'oliva. Es va formar en 1916 per un grup d'agricultors de Cocentaina. Tinguem una gamma de monovarietals, 3 varietats autòctones de la zona, molt locals, com és la blanqueta. La blanqueta és la reina del comtat. Després un manzanell i una alfafarenca. L'alfafarenca també és una oliva molt típica de la zona i molt autòctona. Sobretot se cultiva a les faldes de la Mariola. Quan proves cada oli te dones compte de les diferències de varietats, que no és oli i ja està, cada oliva mostra un oli totalment diferent. Després també el que tinguem són dos cupatges, dos mescles, una de cultiu convencional i una de cultiu agroecològic. Del cupatge agroecològic és un dels olis que més ens han premiat aquests últims anys i la veritat que estem molt contents. Després també una novetat que hem tret enguany és el Selecció 1916, un oli de major qualitat, una varietat autòctona que ens representa, que sigui un poquet el nostre buque insígnia de la cooperativa. Els nostres olis se poden trobar tant en la tenda de la cooperativa com en la pàgina web de la cooperativa. També es podeu trobar en el portal Agroalcoià Comtat, on a part de nosaltres hi ha diferents productors. Intercomarcal Televisió. Per a tu, per a tots.